noia que es passegi per la ciutat. Petita, fràgil, cabell ros i rissat. És difícil. Qualsevol que camini en aquests moments per la ciutat. Una noia que es passegi. Qualsevol. Rossa i bufona, petita i fràgil. Se'ns té mirant aparadors. Entra en una botiga. Entra en una pastisseria a comprar alguna cosa. Davant d'un cinema. S'hi entreté. Recerca els actors preferits. Un a un els reconeix. La noia s'ha de trobar amb una amiga. En un bar. Ja va sent hora. A poc a poc s'hi dirigeix. Poc a poc es dirigeix a un bar on una amiga l'espera. La noia ha de parlar. Té certes confidències a fer. Sensacions que no s'atreveix a confiar a ningú, tret d'aquesta amiga íntima. Un home se m'apareixia. L'home portava una capa i em feia por. En el meu somni, un home apareixia. Obria la capa i jo tenia por de l'home que s'apareixia en el somni. Un somni que he tingut. En ell, un home obria la capa i jo tenia por. He somiat que un home se m'apareixia. L'home portava una capa i em feia por. En el meu somni, un home apareixia. Obria la capa i jo tenia por de l'home que s'apareixia en el somni. Un somni que he tingut. En ell, un home obria una capa i jo tenia por. He somiat que un home se m'apareixia. L'home... Thank you.